Bona nit a tothom. En primer lloc, moltíssimes gràcies als que heu organitzat aquest acte, la gent de l'Assemblea, de l'Òmnium, dels CDRs, dels avis i les àvies, tanta i tanta gent que vol col·laborar a tirar endavant el projecte que vam fer possible el dia 1 d'octubre. Cada espelma és un refugi d'esperança. Vosaltres avui il·lumineu amb un gran llaç d'esperança el color groc de la nostra llibertat, de la nostra democràcia, de la nostra manera de fer les coses, que és com les feu vosaltres, que és la que ens ha permès arribar fins aquí i és la que ens permetrà arribar fins al final, perquè no defallirem. Per més dificultats que hi hagi, per més repressió, per més injustícia, de gent a la presó, de gent a l'exili, de gent amenaçada, de gent que se sent perseguida, de gent que no se sent lliure d'expressar les seves idees, per més repressió que hi hagi, no podran apagar totes aquestes espelmes que porteu dins vostres, la claror de les quals us asseguro que es pot veure també des de Brussel·les. Us animo a continuar, nosaltres no defallirem, jo no defalliré. Sé que hi ha dificultats, però en qualsevol cas ja n'hi ha hagut en el passat, les hem superat i ho hem superat junts, com ho feu vosaltres avui aquí, com ho heu vingut fent fins ara i com ho fareu segur en el moment que toqui. Per tant, gràcies de tot cor, gràcies. La vostra llum ens il·lumina el camí i esperem estar a l'alçada de la vostra dignitat i poder també continuar endavant amb aquest projecte de país millor, de país nou, per aquí, per tothom, sense excepcions, pels 7,5 milions de catalans. I de quina manera? Només amb una, amb la paraula, amb la pau, amb el diàleg, amb la convivència, amb escoltar la gent. Que sigui per molts anys de tenir-vos al vostre costat. Bona nit.